L'associació La Tartana de Molins de Rei està impulsant un projecte agroecològic i de cooperativa d'habitatges en cessió d'ús a la masia de Can Bofill. És doncs una resposta al fet que la finca s'ha posat en venda i pretén comprar-la, rehabilitar-la i desenvolupar-hi un projecte col·lectiu. Ens hem hagut de sumar en aquest projecte a diverses famílies, llavors hem aglutinat les dues necessitats. No? Una és el blindar l'activitat agrària a la Serra de Collserola i l'altra blindar l'accés a l'habitatge i sobretot a les masies, que la majoria de masies de tota Collserola s'estan venent a preus desorbitats i per cert tipus de gent que la seva intenció no és mantenir una activitat agrària ni forestal ni de cabres ni de ramats, sinó és simplement unes vivendes d'alta standing. De moment en formen part 4 famílies, 8 adults i 3 infants, i algunes d'elles ja estan produint aliments de forma agroecològica i en règim de masoveria a Can Bofill. Doncs ara volen tirar endavant el projecte per mantenir l'activitat tal com l'entenen. L'objectiu màxim de la cooperativa és comprar la finca, que són 50 hectàrees, i la norma, o sigui, la premissa principal de la cooperativa és que mai es pugui vendre, que sempre hi hagi una activitat agrària, i les persones alhora que hi viuen, que són usuàries de la masia, puguin tant viure en uns preus assequibles, diguéssim, i mantenir una activitat. És a dir, que les cooperativistes al final no són propietàries de la masia, sinó són usuàries. Si una cooperativista marxa, una família marxa, n'entra una altra i manté l'activitat agrària. Així han proposat que sigui la cooperativa de finançament COP57 la que compri la finca i esdevingui una propietat col·lectiva. Estem en aquest procés de demanar avals, que seria simplement que entitats, col·lectius, associacions demostrin amb la seva firma i amb el seu segell que creuen que COP57 ha d'acompanyar el nostre projecte i que és una línia interessant i important en manteniment de l'activitat agrària de les masies. No només per Collserola, sinó per tot l'àmbit territorial de Catalunya i fins i tot de resta de l'estat espanyol. Necessiten l'aval de 500 associacions, per això han començat una campanya de recollida mitjançant xerrades com aquesta a Molins de Rei, en les quals expliquen les motivacions del projecte, els objectius, els tipus de cooperativa que es vol desenvolupar i sobretot per resoldre dubtes. Doncs, en els pròxims mesos, els membres de la Tartana de Molins de Rei difondran el seu projecte en benefici de la protecció del patrimoni i la vida de les masies de Collserola.